take our chance to face the fall. Go on and on and on to chase the shadows off the wall. As children of the wild, we make our choices on our own. Our path is full of fear, but must be taken all alone. As children of the wild, we take our chance to face the fall. Go on and on and on to chase the shadows of the wall. As children of the wild, we make our choices on our own. Our path is full of fear, but must be taken all alone. Children of the wild, we take our chance to face the fall. Go on and on and on to chase the shadows of the wall. As children of the wild, we make our choices on our own. Our path is full of fear, but must be taken all alone. Bona tarda, benvinguts i benvingudes a la presentació del primer vehicle autònom d'UPC Racing. Primerament, jo sóc en Sol Bernet, el team leader de l'equip, i m'acompanya l'Isaac Puig, el coordinador de màrqueting. Aquest any hem fet un salt tecnològic sense precedents a la història de l'equip, i és per això que ens complau estar presentant avui el nou monoplaça, que és el primer vehicle autònom d'UPC Racing. Sí, ho heu sentit bé, hem fet un cotxe que competirà aquest estiu sense pilot dins, de forma totalment autònoma. Abans, però, recordem que aquesta no és la primera vegada que fem una gran innovació, fent un repàs de la història de l'equip seguit d'una introducció a la Fórmula Student. Veurem també com ens hem adaptat a la situació actual del Covid per tal de poder estar avui presentant el nou vehicle. Com a plat principal de l'esdeveniment, presentarem el nou monoplaça, veurem quines novetats incorpora i a quines competicions anirem a demostrar-ne tot el potencial. Veiem primer, doncs, qui som. UPC EcoRacing som una associació d'investigació tecnològica vinculats a la Universitat Politècnica de Catalunya que des del 2008 ens dediquem al desenvolupament de tecnologies en l'àmbit de l'automoció sostenible. A més, a UPC EcoRacing aportem una preparació multidisciplinària a tots els membres que en formem part, ja que no només ens formem com a enginyers tècnics capaços de dissenyar i fabricar els monoplaces, sinó que a més ens formem en tota la part de la gestió necessària perquè el projecte surti endavant, des de la comptabilitat fins a la logística, passant pel màrqueting i la gestió de les persones. Com tot projecte d'enginyeria, comptem amb 3 pilars fonamentals: l'abast, el cost i el temps. I per tal de buscar la solució més òptima possible, analitzem aquests 3. A UPC EcoRacing, a més, ens desmarquem d'això i afegim un quart pilar, la sostenibilitat, i la tenim en compte en totes les decisions que prenem, des del disseny dels monoplaces fins a la fabricació dels mateixos. Gràcies a tenir en compte la sostenibilitat, a UPC EcoRacing som capaços de trobar solucions encara més òptimes.
A continuació, l'Isaac ens explicarà la història de l'equip. Molt bé, doncs així passem a veure què és el que hem estat fent des de l'any 2008, l'any en el qual vam néixer, i en el qual vam presentar el nostre primer monoplaça, l'Eco-R2, el primer vehicle de competició híbrid de tot l'estat espanyol. Amb aquest concepte vam assolir diferents trofeus arreu d'Europa fins que l'any 2012, amb la tercera evolució d'aquest concepte, vam anar a competir a Michigan, als Estats Units, per competir a la Fórmula Hybrid. Allà vam aconseguir els nostres primers trofeus fora del continent europeu. Tota l'experiència i els coneixements adquirits durant els 4 anys en els quals vam estar desenvolupant l'Eco-R2 es va transferir als nous membres amb els quals es va desenvolupar el nou monoplaça, el nou concepte, el de l'Eco-Rosetta, el qual va ser el primer vehicle 100% elèctric d'UPC Racing. Aquest cotxe compta amb un motor a la part posterior del mateix, el qual li assegura una gran eficiència i alhora li aporta una acceleració, la qual ens va permetre aconseguir no tan sols un cop, sinó 2, el rècord d'acceleració mundial a la seva categoria. Arribats al límit conceptual d'aquest monoplaça, l'equip va començar de nou i va fer un nou salt tecnològic per donar lloc a l'Eco-RX. Aquest concepte incorpora 4 motors en rodes, sent el primer monoplaça de l'estat en incorporar aquesta tecnologia. I no només això, sinó que l'Eco-RX compta amb el primer monocast de fibra de carboni de l'equip, deixant enrere conceptes amb xassis tubulars com els dels vehicles que acabem de veure. Amb aquestes millores, l'Eco-RX va permetre seguir a l'avantguàrdia de la tecnologia i demostrant les 4 competicions a les quals van competir l'any 2019 aconseguint 5 trofeus al final d'aquesta. I bé, tots aquests cotxes, la història d'UPC Racing, on s'han marcat, on hem competit amb els vehicles que acabem de veure? Doncs bé, a la Fórmula Student, la competició d'enginyeria per excel·lència a nivell universitari, en la qual hi participem més de 1.000 equips d'arreu del món. Diem que aquesta competició és el cim de la innovació tecnològica, ja que conceptes com els que tenim aquí al davant no els podem veure tampoc a cap altre lloc ni a cap altra competició del món. A més, una de les característiques que fa gran aquesta competició és que els jutges que valoren les nostres tasques tant a nivell de disseny com de gestió, com veurem ara més endavant, són experts en el sector de l'automoció. Passem ara a veure com s'estructuren les diferents 16 competicions de Fórmula Student que se celebren arreu del món. Cada competició està dividida en 2 grans blocs. Primerament, té una part en la qual s'avalua la gestió dels projectes i el disseny dels monoplaces, les quals s'anomenen esdeveniments estàtics, i es divideix en 3 proves diferents. Primerament tenim el business plan, el qual consisteix en crear un model de negoci en el qual l'única norma és que el vehicle ha d'estar inclòs en ell i n'ha de ser el centre. En aquesta prova, els jutges prenen el paper d'inversors i nosaltres els hem de convèncer perquè inverteixin en aquesta idea. Després trobem les altres 2 proves, el design event i el cost event, les quals les dues consisteixen en la justificació de les decisions preses, com dèiem fa un moment, tant a nivell de gestió com de disseny del mateix monoplaça. Primerament des d'un punt de vista més enginyeril i, en la segona, els recursos econòmics de l'equip passen a ser el focus d'atenció. L'altre gran grup de proves que trobem són els esdeveniments dinàmics, que són les proves de pista. Abans, però, tots els monoplaces de tots els equips han de passar a l'escrutineering. Bàsicament, a l'escrutineering, els escrutiners s'encarreguen d'inspeccionar i assegurar-se que el cotxe és segur, i no tan sols que és segur, sinó que a més compleix cadascun dels punts de normativa de més de 130 pàgines amb la qual regim el disseny de tots els nostres monoplaces. Un cop passat l'escrutineering, podem ja, com dèiem, anar a les proves de pista, les quals són 5 i totes són a contrarrellotge. La primera de totes és l'skid pad, es tracta d'un circuit en forma de 8 i en el qual el monoplaça ha de completar 2 girs a la dreta i 2 girs a l'esquerra. D'aquesta manera podem conèixer quina és la capacitat dels monoplaces d'adquirir càrregues laterals. Una vegada feta aquesta prova, passem a la prova d'acceleració, que consisteix bàsicament en una línia recta de 75 metres, accelerador a fons i, òbviament, obté més puntuació l'equip que fa aquesta distància en el menor temps possible. Seguidament, se celebra l'autocross, que per fer-nos una idea seria una prova similar a una volta de qualificació de la Fórmula 1. A partir de l'ordre de resultat de l'autocross, esdevé l'ordre de sortida de l'endurance, la qual és la prova de resistència per excel·lència a la competició, una prova de 22 quilòmetres de longitud, d'alguna manera al voltant del circuit de l'autocross, i en la qual se celebra paral·lelament l'efficiency, que és l'última prova d'aquests esdeveniments dinàmics, en la qual ens mesuren l'energia que utilitzem per volta i per temps per volta. Obté més puntuació l'equip que necessita menys energia per fer el mateix recorregut. Després de 13 anys competint a la Fórmula Student, hem aconseguit grans i diversos resultats que ens han portat a guanyar molts i diversos trofeus. A nivell overall, sumant els 1.000 punts de la competició, en el nostre palmarès tenim 2 terceres posicions, una segona i 2 victòries. Sumant aquests èxits, els de totes les proves per separat i els de l'any passat a les competicions online, assolim la xifra de 33 trofeus, que ens mantenen un any més com l'equip amb el millor palmarès de l'estat. Això no és només una senyal d'haver fet bona temporada del 2020, sinó que és una garantia de que si seguim treballant en la mateixa línia, seguirem al capdavant estatal. Aquest any, degut a la pandèmia del Covid-19, ens hem hagut d'adaptar a una nova situació, per tal de poder estar avui presentant el nostre primer vehicle autònom.
Durant aquests mesos, tot i la complicació que ha suposat pel desenvolupament del cotxe aquesta nova situació, ens hem adaptat i hem seguit treballant. És per això que estem molt orgullosos de poder estar avui mostrant-vos el nou vehicle d'UPC Eco Racing, l'Eco RD. Bé, passem a veure com és i quines novetats incorpora l'Eco RD. Començarem pel conjunt roda. S'ha creat un model del pneumàtic que ens permet saber com actua aquest en qualsevol situació, ja sigui estacionària o transitòria. Amb aquesta informació s'ha incorporat una suspensió que permet extreure tot el potencial dels pneumàtics i donar una millor resposta als estímuls del pilot, a més de ser molt més ajustable en pista per tal de poder adaptar-nos a qualsevol situació del circuit, de la pista o al maneig del pilot. Un dels molts elements punters que incorpora el monoplaça és el software i els controladors 100% dissenyats per nosaltres, que s'hi han incorporat començant pel torque vectoring, el qual realitza la distribució optimitzada del parell en roda en cada moment. Aquest algoritme del rendiment permet ajustar el comportament del cotxe al pas per corba, permetent que les rodes exteriors accelerin més que les interiors, aconseguint així que el cotxe tingui una rotació molt major. També tenim implementat un control de tracció, que permet limitar el lliscament dels pneumàtics durant l'acceleració i portar-lo a l'òptim, conegut gràcies a l'estudi del pneumàtic. Tot això va de la mà amb el control de potència, per tal de limitar la potència al màxim de la normativa en tot moment. L'Eco RD implementa tots aquests codis millorats respecte al seu predecessor, junt amb la interacció millorada entre tots ells. Això permet potenciar en cada moment la distribució de capacitat computacional per cadascun, de tal forma que el monoplaça extregui el màxim rendiment en pista. Com bé sabem, l'aerodinàmica del vehicle és un factor clau per tal de maximitzar el grip al cotxe en corba. És per això que l'Eco RD està equipat amb un paquet aerodinàmic complet, un aleró davanter, alerons laterals, aleró posterior i un difusor. Les millores respecte al seu predecessor li garanteixen un augment substancial del downforce i una reducció en la resistència aerodinàmica. Cal destacar la implementació d'un sistema DRS en l'aleró posterior, que ens permet reduir el drag del vehicle fins a un 30% en les zones de circuit en què es necessiti més velocitat punta, com ara en les rectes. A més, ens permet reduir el consum d'energia, això augmentant l'eficiència del vehicle. Dins de les novetats, comptem amb una nova geometria dels endplates dels diferents alerons per tal d'optimitzar el seu comportament aerodinàmic. També s'ha modificat el sistema de refrigeració del vehicle, no només per fer-lo més eficient, sinó també per maximitzar el downforce, ja que accelera l'aire que fa a la zona inferior del monoplaça per mitjà d'uns ventiladors situats al difusor. Per últim, cal destacar la millora en el procés de fabricació del paquet aerodinàmic, optimitzant el temps i millorant la qualitat del resultat final. Aquest any, el cotxe incorpora una nova cooling plate, la qual ha estat estudiada en profunditat per tal que s'adapti el millor possible a les necessitats del monoplaça. A més, s'ha assolit una millor connexió entre els stacks del battery pack i l'electrònica gràcies a un nou disseny del BMS. Cal destacar també que l'electrònica de l'Eco RD segueix mantenint el sistema modular de fabricació pròpia, però millorat, ja que enguany s'ha fet més fiable i lleuger. El fet de desenvolupar l'electrònica del vehicle ens ha permès implementar el primer vehicle autònom de l'equip, l'Eco RD. Dins de la caixa de driverless, comparable al servei del sistema autònom, hi podem trobar tot el hardware necessari per a poder realitzar la conducció 100% autònoma. Aquest servei rep la informació de l'entorn del propi vehicle mitjançant una completa sensorització del vehicle que recull informació de més de 10 sensors en tot el cotxe. Per detectar l'entorn del vehicle, comptem amb dos sensors òptics diferents, un líder i dues càmeres. El líder és un sensor capaç de detectar objectes i determinar la seva distància amb alta precisió, mitjançant diversos feixos làsers distribuïts en capes que impacten en els objectes més propers i aquests retornen al sensor. Per poder processar la seva informació, s'apliquen diferents algoritmes per obtenir la posició final dels cons amb alta precisió, que al cap i a la fi marquen els límits de la pista. Aquests són tres.
El primer és el ground removal, que elimina els punts que pertanyen al terra, deixant només el relatiu als cons. Després tenim el clustering, que agrupa els diferents núvols de punts per proximitat, que serien els cons. I finalment, recuperem tots els punts que hem eliminat per maximitzar el nombre de capes que impacten en el con. Amb el líder obtenim una alta precisió de la posició dels cons, però la informació del color dels cons és un dels punts dèbils del líder. És per això que utilitzem dues càmeres paral·lelament al líder, per tal d'obtenir una visió estèreo i poder extreure la profunditat de la imatge a cada punt, tal com varien els ulls humans. Amb la vista de les càmeres i una xarxa neuronal entrenada per nosaltres mateixos amb imatges del vehicle en diferents entorns, aconseguim associar cada con amb el color que li correspon, a més de la posició d'aquests respecte al vehicle. Com que el vehicle no coneix les característiques del traçat, el vehicle estima un mapa on es troben els diferents cons que conformen el circuit, al mateix temps que van obtenir les dades dels diferents sensors, tant d'òptics com d'odometria. Aquest algoritme es coneix com SLAM, les sigles de Simultaneous Location and Mapping. Obtenir un bon rendiment d'aquest algoritme és essencial, ja que és el punt de partida per tota la resta d'algoritmes. Durant la primera volta i un cop realitzat el mapa dels diferents cons, l'EcoRD escull la traçada que durà a terme de diferents maneres. Tenim primer la traçada mitja, la traçada de mínima curvatura i la traçada d'òptima. Per a poder realitzar el control del vehicle utilitzem dos algoritmes diferents que reben la traçada i l'estat del vehicle. El primer de tots és el Propulsive Controller i després l'MPC, el Model Predictive Control. Aquest segon sent un algoritme més òptim que permet aproximar-se a la conducció que seria un pilot real, podent-se anticipar a la traçada que hi ha metres més endavant. L'algoritme realitza una optimització sobre la predicció de la trajectòria que seguirà el vehicle, per tal de calcular les diferents consignes de l'angle de direcció i l'acceleració del vehicle. I bé, com traduïm les consignes de l'ordinador al propi vehicle? Per tal que el vehicle sigui capaç de poder realitzar totes i cada una de les corbes de la traçada, s'ha dissenyat un sistema de direcció autònoma que consisteix en un motor col·locat a la columna de direcció que ens permet assolir inclús els angles de volant més crítics. Per a poder controlar la velocitat del vehicle, el sistema autònom és capaç d'actuar directament als motors en roda per assolir la velocitat requerida del sistema autònom, de la manera més òptima possible. Finalment, cal destacar que l'EcoRD compta amb un sistema de frenada d'emergència o EBS que actua directament sobre el pedal de fre i que ens permet frenar el cotxe en qualsevol moment, mitjançant un únic botó d'emergència. Ara passem a veure quines seran les competicions en les quals es podrà veure competir el nou EcoRD. Primerament, anirem del 4 al 9 de juliol a la Fórmula Student Netherlands, on competirem a la categoria de vehicle elèctric. Seguidament, entre el 10 i el 18 de juliol, participarem a la Fórmula Student Switzerland, també a la categoria de vehicle elèctric, però de manera remota. I per últim, competirem des del 2 al 9 d'agost a la Fórmula Student Spain, en la categoria de driverless per primer cop en la història d'UPC Car Racing. Arribats al final de la presentació i havent-vos presentat el nou monoplaça d'UPC Car Racing, ens agradaria donar les gràcies a totes les entitats col·laboradores i als nostres patrocinadors, ja que sense ells res d'això seria possible. Agrair-vos el fet de fer possible la formació d'enginyers i enginyeres preparats per a liderar el futur. També agrair a la Universitat Politècnica de Catalunya i al programa Inspire per sempre donar suport a projectes com el nostre. Per últim, agrair a tots els que heu seguit aquesta presentació i recordar-vos que ens podeu seguir a les nostres xarxes socials i per qualsevol dubte ens podeu trobar a la nostra pàgina web o a les diferents xarxes socials.